Doncs comencem. Bona tarda a tots. Gràcies per ser aquí, tots aquí, per explicar-vos una mica la història, no només de l'estació de Sant Feliu, perquè seria molt petita i molt curta, sinó explicar-vos una mica la història de la línia de Barcelona-Molins de Rei, que és una línia realment, per mi, molt important. Sempre ha estat el meu motiu d'estudi i de reconeixement de la línia, i que en si té, últimament va ser, o sempre ha estat últimament una línia de Rodalies, ni ha tingut mala importància com han tingut altres línies, sí que tenia el seu valor en el moment que es va inaugurar. Bé, doncs, començarem. El projecte comença l'any 1850, només 2 anys després del tren de Mataró. Es comencen a presentar projectes per fer un ferrocarril de Barcelona a Molins de Rei. Igual que també hi havia projectes per Granollers i també hi havia projectes cap a Sabadell i Terrassa, doncs el de Molins de Rei tenia molta gent interessada en fer-lo. I per què? Potser perquè era la línia que anava més directa cap a la resta d'Espanya. I què passa? Que Molins de Rei era un punt en aquella època, amb el pont de Carles III i la cruïlla de carreteres, que representava un punt de comunicacions molt important. I des d'allà tots argumentaven, els que van presentar projectes per legalitzar, per tenir concessió, tenien aquest concepte de dir hem d'anar a València, Saragossa, Madrid, és el camí que pot anar cap a tota Espanya més recte que tot. Les costes del Garraf no les podem ni comptar perquè en aquella època no pensaven obrir aquelles muntanyes, i era el camí més directe, que era el camí que ja seguien els camins reials. El camí reial ja seguia això, anava per Martorell, i és el camí que van intentar fer. El primer que va presentar un projecte va ser un tal Lluís Milans del Bosch i Guillem Vinyell, però va tenir aquest projecte, va tenir molt poc recorregut. Ells volien subvencions de l'Estat, volien que hi hagués moltes ajudes estatals, però que l'Estat no es va donar mai ajuda perquè van tenir en compte que no era una línia d'interès general per l'Estat, diguéssim, perquè s'acabava a Molins de Rei. Ells no presentaven aquest projecte d'anar tan lluny, sinó que presentaven un projecte d'anar a Molins de Rei i allà ja veurem què fem. I llavors què va passar? Que l'Estat es va desinteressar i va dir que aquest projecte que no li interessava. Va haver un altre projecte, també més petit, que era un del Guillem Vinyell, Antoni Font i del Sol i Francesc Boïgues, però aquest projecte és que no van arribar ni a pagar a ells el que demanava l'Estat per presentar-se, diguéssim, la fiança. La primera fiança que demana per presentar el projecte no van ni arribar a poder-la presentar i no va arribar enlloc. I ara és aquí on tenim, i que ens ve, de veritat, el realitzador del projecte, que és quan es presenta el Miguel de Bergue, és l'enginyer que tenia un estudi d'enginyeria a les Rambles de Barcelona i presenta aquest projecte de ferrocarril. Era una família, la família de Bergue, era una família molt gran, tot de gent dedicat. El pare era un industrial dedicat a la fabricació de maquinària per al tèxtil, era d'origen belga, afincat a França, i que amb la Revolució Francesa té que fugir a Anglaterra, a la Gran Bretanya, se'n va cap a Anglaterra, i allà té tots els fills, que té 5 o 6 fills, i un és el Miguel de Bergue, que se'n ve cap a Espanya a muntar les primeres màquines, les primeres fàbriques de vapor pel tèxtil que es fan a Catalunya. I per això ell s'instal·la aquí. La primera fàbrica que va instal·lar va ser la fàbrica del vapor del Raval. I aquella fàbrica va ser la primera que es va construir funcionant amb vapor, que va funcionar a Catalunya. Aquella fàbrica va tenir una vida efímera perquè van venir la revolució, va venir tots els problemes revolucionaris i la van cremar. Es va cremar molt aviat aquella fàbrica i no va continuar. Va fer més projectes de fàbriques, una fàbrica a Vilanova pel pare del Gomà, era una fàbrica per la família Gomà, tèxtil també a Vilanova, i també va presentar el projecte de construcció, deixo el tren pel final, va presentar el projecte de construcció de la coberta del mercat de la Boqueria, el mercat de Sant Josep. La coberta va presentar el projecte a l'Ajuntament i que mai no es va fer el seu projecte, va quedar aparcat, va guanyar el projecte, es van quedar a l'Ajuntament els plànols i les coses del projecte, però no es va realitzar.
I al cap de bastants anys, l'Ajuntament el va fer, ho va fer un altre enginyer, però va fer servir i aquestes cobertes del mercat de la Boqueria que tenim avui que el cobreixen, originalment era el projecte del Miguel de Bergue per construir aquesta marquesina, aquest cobert del mercat. Aleshores, quan s'interessa pel ferrocarril. Però no s'interessa en el ferrocarril com a interès de fer ferrocarril, més que ara construir-lo de... Era un moviment una mica especulatiu, perquè la seva idea és demanar una concessió a l'Estat per construir un ferrocarril de Barcelona a Molins de Rei, i un cop el té venut, no és una empresa, el té concedit, no és una empresa que s'ha creat per fer aquest ferrocarril, sinó que ell és un enginyer únicament que presenta un projecte, presenta a l'Estat els seus projectes, està dient que és un gran ferrocarril, que arribarà a tot Espanya, des d'aquí, des de Molins, que llavors també ell té intenció d'arribar a Martorell, no com deien els altres només fins a Molins, que la seva intenció és anar fins a Martorell, i aconsegueix que l'Estat sí que li doni aquesta llicència, aquesta concessió per fer aquest ferrocarril. I llavors ell el que fa és anar-se'n a buscar industrials, a buscar gent del comerç, gent que muntin l'empresa per ser la que exploti el ferrocarril. Llavors ell, hi ha un moment en què es forma aquesta empresa, hi ha molta gent posada, els més famosos els més importants són l'Antoni de Nadal i Pujolà. Aquest és una persona que per aquí anirà, d'aquí amb el seu nom ens anirem a Sant Feliu, perquè té molta relació amb Sant Feliu aquest senyor. Llavors també hi havia el Francesc, com se diu, el Francesc Planàs, que era el pare de Claudi Planàs, que va ser director dels MZAs i del TBF i de TBF, i eren les dues persones més influents que hi havia a la companyia, en aquesta empresa. Què va fer? Doncs ell l'empresa li va comprar la llicència aquesta, el permís de l'obra, li compra amb el Miguel de Bergue, i el Miguel de Bergue es queda a realitzar l'obra a sou de l'empresa aquesta. Llavors li va vendre aquesta empresa, el de Bergue li ven la concessió amb aquesta empresa per 7.847.450 pessetes. No, ho dic llegit perquè no me'n recordava ben del número bé, però 7.847.450 pessetes. Li compren i ell queda com a enginyer constructor de la línia. És una línia innovadora. La primera, es presenta la primera d'Espanya amb ser doble via tot el camí. Ella ja presenta, això és una línia que té un cost molt més elevat que totes les que s'anaven a construir, que la de Mataró ja estava feta, la de Granollers i la de Terrassa, Sabadell-Terrassa, que s'estaven també ja començant a fer. I aleshores què passa? Que aquesta línia és molt important. Per què? Perquè ell emplea amb tota la construcció d'aquesta línia els mètodes que s'estaven fent servir en aquell moment a Anglaterra. Suposo que molts d'altres també farien el mateix, perquè ell va treballar inclús en el de Bergue, havia treballat amb la línia del Sabadell i Terrassa, també hi va ser-hi també ell treballant allà, perquè és que no hi havia gent que sabés tema de ferrocarrils a Catalunya, ningú hi en tenia. Ni tenien, van estar lluitant molt amb l'estat espanyol, amb l'estat, perquè els hi donés els arancels, que no els hi cobrés el que es cobrava normalment per arancels d'importació de productes, perquè tot el producte que es havia de construir el ferrocarril, ja fossin vies, fossin material, maquinària, trens, tot havia de venir d'Anglaterra. Llavors què passa? Que a Anglaterra hi havia un tal senyor Charles de Bergue, que era el seu germà, que era constructor i fabricant de maquinària per als ferrocarrils. I llavors, i a més, ell s'encarregaria de fer les comandes a les empreses constructores de màquines, locomotores i vagons, i cotxes, perquè ho fes. Ell seria aquí i l'altre estaria a Anglaterra fent l'enllaç uns amb els altres. Bé, les obres, el projecte que es fa prova, és un gran projecte, doble via, estacions impressionants, allà ja no hi havia, es veu que no hi havia carta blanca per la despesa, perquè no es feia tot arreu igual, a tot arreu en aquell moment s'estaven construint ponts de fusta, al Besòs encara es feia un pont de fusta, i aquí veurem després que es construeix un pont impressionant de ferro a Martorell, que és un dels primers ponts de ferro. Bé, l'any 1853 ja comencen les obres.
Llavors comencen per Sants, perquè la primera obra que es fa és el pont per on passarà la carretera reial pel damunt de la via del tren a Sants. Allà ja es defineix que el tren ja serà, no hi haurà pas a nivell, la carretera reial, el camí reial, ja passarà pel damunt de la via del tren. I llavors l'Estat també li va demanar una altra cosa, que diguéssim que l'ample de via no havia de ser a l'ample de 1,67, sinó que l'Estat li demana que l'ample de via sigui 1,44, a l'ample internacional. I llavors el de Berge diu no, perquè tenim el de Mataró ja en funcionament, els altres que estan treballant i no els hi heu demanat amb aquests que els facin d'ample 1,44. Em trobaré amb el meu ferrocarril, em trobaré aïllat, en aquest punt em trobaré aïllat, perquè no podré connectar amb els altres. Quina llàstima no hagués fet 1,44 el primer ferrocarril que hagués anat avall amb ample internacional. Però no el va fer. El govern li diu que no, que 1,44. Torna a fer demanda i a la tercera vegada que ho demana el govern, per cansament suposo, diu, bueno, doncs va, vinga, 1,67. I aleshores és quan l'ample de la línia de Molins de Rei i Martorell serà a l'ample ibèric. No serà l'ample ibèric, però a l'Estat en aquell moment li demana a la companyia, quan a les altres no els havia demanat, li demana que amb aquesta la faci d'ample internacional. L'estació de Barcelona té molts problemes, perquè a més de demanar permís, llicències, demanar llicències, a l'Estat, al govern, han de contactar també amb el Ministeri de la Guerra, perquè l'estació del tren aquest de Martorell s'ha de construir en terrenys militars. Tota la Barcelona encara el 1853 encara està tancada amb muralles, no és a partir de 1855 que es comencen a enderrocar les muralles, i Barcelona està tancada amb muralles. Aquesta estació serà el primer edifici per la part de dalt nou que es construirà fora de muralles. A part de les masies que ja hi havia, hi ha una bòbila que hi havia per allà, es construirà un edifici nou fora de muralles. El Ministeri de Guerra li demana que el faci d'una construcció que sigui fàcilment desmuntable en un cas de guerra. I li demana que l'edifici sigui de fusta, que en un cas d'un atac, un atac des de fora a la ciutat, i haguessin de començar a combatre, estigués lliure l'espai ràpidament per fer el projecte, la guerra que volguessin fer, la batalla que volguessin lliurar. Això havia de ser una distància, deien, la distància que li demana és que has de fer l'estació, com a mínim, a la distància d'un tir de canó. No diu metres ni d'això, li diu la distància d'un tir de canó. I llavors el que fa el de Berge és fer, com tot ha fet sempre, com ha fet cada vegada amb les coses que li han demanat, no fer cas. I no el va fer de fusta. Va fer un edifici que era l'estació més maca que hi havia a Barcelona. És una de les coses que va tenir, que no feia cas, era una mica rebel amb el tema, amb l'ample de via no va poder, però ell volia una estació, volia en aquest tren la seva companyia, suposo que no era ell sol, suposo que la companyia Camino de Hierro del Centro, que és el nom que li van donar a aquesta companyia, a aquesta empresa, Camino de Hierro del Centro, és la que va donar aquesta força perquè demanés sempre ample 1,44, però que no es va fer, va ser 1,67. L'estació es va construir bé, gran, normal, i no va passar res, ningú li va dir res. Les obres van continuar, es van anar construint les estacions. A l'últim any, el 1854, hi ha el tema aquest de les revoltes, i hi ha també una pesta molt gran que assola tot Barcelona, tota la Mediterrània, i les obres tenia uns 1.200 homes treballant a la línia. Hi havia uns 1.200 homes treballant entre Barcelona i Molins de Rei per construir el tren. L'estació on començaven era a Sants, que és on va posar els dipòsits de locomotores, on tenia els tallers, Sants. Per això Sants tenia tant d'espai, sempre ha tingut tant d'espai, perquè va ser on hi havia els tallers i els dipòsits de les locomotores i cotxes i vagons del camí de ferro, del camí de hierro del centro, perquè Barcelona era estació terme i mercaderies, però no tenia tot ho tenia a Sants. Fins que no, després amb el TBF, tot se'n va al Clot i només queda una reserva a Sants,
Fins a aquell moment Sants és l'estació principal de moviment ferroviari de la línia. Ara us explicaré, anem a parlar una mica potser d'estacions, la història, aquest és el principi de la història. El tren s'acaba el 26 de novembre de 1854. Per a mi, per molts de nosaltres, per molts que ho hem estudiat una mica, és la data que podem donar vàlida d'inauguració, perquè hi va haver moltes inauguracions. S'estrenava moltes vegades la línia. Començaven, un dia feien un viatge, un dia van fer un viatge amb autoritats per presentar-los-hi. Alguns historiadors ho han contat que allò ja és una inauguració. No, el tren deixava de passar, ja no circulava més. Després, una altra vegada, hi ha un moment en què posen, amb els trens que anaven fent l'obra, i agreguen alguns vagons de viatgers, com per ja donar servei als viatgers, però no estava inaugurada. I és el 26 de novembre, diu la premsa de Barcelona, que hi ha l'acte oficial d'inauguració de la línia. 26 de novembre de 1854. La línia està inaugurada i a partir d'aquest moment la línia continua construint-se. Estaven treballant en el túnel de Martorell. Estaven treballant construint el pont de Martorell. Per poder... Primer, la línia la tenen projectada només fins allà on s'acaba el túnel, que hi ha el que diuen allò al final del túnel del telègraf o de la Costa Blanca a Martorell, allò on ells en diuen com ne diuen d'això, la sortida del túnel, abans de passar el riu Llobregat, no em surt la paraula aquella, com li van dir en aquell moment, aquell tros, l'estació final estava al sortir del túnel, tal com surts del túnel de Martorell, allà hi havia l'estació. I s'havia de travessar pel pont del Diable per anar a Martorell. I l'Estat ja els diu el primer dia, ja els diu, no podeu acabar allà, perquè és perillós. Heu d'acabar a la banda que diuen el Pontarró, que deien en aquella època el Pontarró, les Coromines, l'altre nom de l'anterior. Les Coromines, ara m'ha vingut el cap que s'havia quedat en blanc amb el nom. Les Coromines, on t'ho fan al final. I aleshores, allà, el Pontarró és on hi ha el pont de la carretera de la Camí Reial, a Martorell. És on està l'estació avui en dia. Però el 1856 el tren ja arriba a Martorell, passa el túnel i arriba a Martorell, i el 1859 han fet el pont i el tren arriba ja a l'estació de Martorell actual, on el lloc que està actualment el tren. El túnel va ser molt important perquè és el túnel llarguíssim, és que són 800 metres de túnel, 600-800 metres de túnel, molt llarg per l'època que era. Hi ha una anècdota que explicava, que he llegit en alguns llocs, explicava l'anècdota, que la gent, esclar, quan passava per aquell túnel s'espantaven. Feia por, estava fosc, el tren no portava llum, quedaven a la foscor absoluta i córrer 800 metres a la foscor absoluta feia por. A més, estàvem en una època en què hi havia bandolers pel món. Hi havia bandolers, la gent tenia por. I el que van aconseguir la companyia va ser fer que quan passés un tren desplegava empleats per tot el túnel amb fanals, fent llumetes, i quan passava el que hi havia 5 trens al dia, 4 trens al dia, posaven els empleats allà, es posaven allà, i aleshores llavors el tren passava i la gent estava com més tranquil·la veient llum i veient les llumetes que es anaven encenent de tant en tant. Igual que una segona anècdota també que hi ha molt curiosa de la línia, és que quan es va inaugurar entre Barcelona i Molins de Rei, que era via única, la gent a Barcelona el tenien com una atracció de fira. Els diumenges la gent s'anava a Molins de Rei per tenir una sensació que no havien tingut mai a la vida. Un creuament de 2 trens en doble via. El tren circulava a 40-50 km per hora per la seva via. Quan es creuava amb el que baixava, aquell tren portava 40 o 50 km per hora. Què passa amb això? Que la suma de les dues velocitats és la percepció que tens tu quan veus passar el tren pel costat. I la gent es divertia anant a fer aquesta sensació, que això no ho podien fer a cap línia, perquè si la de Mataró era via única. Si ja havien inaugurat la de Granollers, que estava inaugurada des del juliol, ja estava inaugurada, tampoc era via única, això no ho veien on creuaven trens, però no tenien aquesta sensació d'aquesta alta velocitat, veure un tren passar a més de 100 km per hora pel seu costat. I llavors era una anècdota d'aquestes que expliquen de l'època d'aquest ferrocarril, pel que veig que va ser com molt innovador. Una altra cosa que tenia innovadora van ser, i ara ens anem ja, ara ja ens acostarem una mica a Sant Feliu, era les estacions. Moltes companyies projectaven estacions de primera classe, de segona i de tercera, i el model de tercera era igual per totes, el model de segona era igual per totes. I aquí no.
aquí cada una de les estacions tenia un estil diferent. Cada una era diferent. I potser ara ens anirem potser a veure-les una miqueta i les anirem comentant una per una i veureu la diferència de quines estacions. Per exemple, això és una foto de presentació, és una gran foto, és una de les fotos més maques que he trobat mai de ferrocarril a l'estació de Sant Feliu. És feta l'any 1917, això ho vaig comprar jo als Encants, era una caixa sencera, totes d'aquest estil, i són impressionants. Això està donat ja a l'arxiu de Sant Feliu. Aquí tenim l'estació de Barcelona. Veieu que li havien demanat que fes, potser haurà vist aquesta fotografia alguna vegada, perquè d'aquesta estació hi ha molt poques imatges. Doncs mira, veieu l'estació, aquí tindríem l'estació que està col·locada just al mig d'on està ara la Ronda Universitat, i d'aquesta estació hi ha poques imatges. Només n'hi ha una, que si estigués aquí l'Òscar, que no ha vingut, ell en té una, que es veu la façana d'aquí de la façana principal, en té una, i m'han dit que algú més té una foto de l'interior, però no l'he vist mai ni l'he vist. Jo només he vist aquesta, una que té el Jordi Barón. Coneixeu el Jordi Barón? És un noi que és fotògraf d'aquí de Barcelona, que és professional de la fotografia, però a més col·lecciona fotografia de Barcelona. I ha fet llibres, ha fet coses sobre la història de Barcelona. I ell en té una que es veu més endavant la via del tren de Sarrià, i l'haureu potser vist en algun llibre, potser l'has vista, que es veu un tren del tren de Sarrià amb màquina i un parell de vagons, o tres, i al fons està aquesta estació. Perquè el tren de Sarrià, veieu aquí, aquest edifici de l'esquerra que tenim aquí, és l'estació del tren de Sarrià. I això seria el carrer Vergara, el primer carrer que es veu abans de l'estació, i aquí tindríem l'estació del tren de Martorell. Era una estació realment, originalment anava sense la coberta, se li va afegir més tard. Eren dos edificis paral·lels, d'uns 100 i alguna de metres de llargada, aquest era el de la dreta, era el dedicat tot sencer als viatgers, el viatger, es veu que els planos que he vist tenia uns vestíbuls realment impressionants, era una gran estació, i l'altra banda era l'edifici per a les mercaderies, pel tema mercaderies, i sortint a l'esquerra hi havia els molls de mercaderies. O sigui, això és el que seria ara plaça Catalunya. Això és plaça Catalunya, aquí tens el centre de la plaça, aquí a l'esquerra tens el triangle, el carrer Vergara, i llavors allà tindries el carrer de la Ronda Universitat. Aquesta va ser la primera estació, crec, que va caure de la línia, la primera que es va perdre. Si aquesta línia no s'hagués perdut cap estació, inclús seria un valor patrimonial tota la línia sencera com a estacions de... Altres també estan molt bé, però com aquesta era molt curiosa aquesta línia. Els dos edificis que es veuen les parets mitgeres blanques marquen la Rambla Catalunya. Allò és la futura Rambla Catalunya. I són els primers edificis que es construeixen a l'Eixample. I perquè encara s'està construint l'Eixample, però encara es manté l'estació. Fins al dia que han d'obrir el carrer de la Ronda Universitat, que l'han d'enderrocar per passar a la Universitat. No haguéssim pogut traslladar com volíem a Sant Feliu, la de Sant Feliu, però no. I ara passarem a la següent estació. També potser l'heu vist, aquí el tren sortia, descrivia una curva cap a l'esquerra molt tancada, s'anava cap a l'esquerra i anava a direcció per on va el carrer Aragó, cap a direcció a Sants. I ara veureu, si no l'heu vist mai, l'estació de Sants potser es causarà una mica d'impressió. Si la coneixeu potser l'heu vist alguna vegada, però l'estació de Sants era una verdadera joia arquitectònica. I veieu Sants, veieu el nom aquí escrit Sants? Això és Sants, és per la banda del carrer, a les vies de banda, d'aquesta època. Aquesta foto la tinc jo, la vaig aconseguir jo, aquesta foto, tinc l'original d'aquesta foto, és de l'època del 1860, aquesta foto no és gaire antic, i era, aquí el Miguel de Berga amb l'arquitectura de les estacions va emplear molts estils que es feien servir a Anglaterra en aquell moment. Aquí, per exemple, veiem el gòtic, una mica de neogòtic, veiem aquest tipus de finestres de tipus de castell, dels palaus anglesos, té moltes referències angleses i una mica tota la part aquesta, que això també es feu molt a la zona d'Argentina, que també ho construïen els anglesos, aquestes formes, però algú, no sé quina època, no sé si va ser TBF o MZA, la va escapçar. Tot el pis de dalt de la dreta i el de l'esquerra el van tallar i la van deixar totalment amb teulada plana. Va desaparèixer aquest espai. I a les fotografies que hi ha del segle XX surt aquest mateix edifici, però sense aquestes troneres d'aquí, sense les golfes de dalt, diguéssim, no hi és.
Dels tallers i de... Sí, no hi ha, d'aquella època no n'hi ha cap. no he aconseguit. No n'he vist mai cap. Tinc només d'una vegada de l'Arxiu General de l'Administració els planos. Els planos hi han de ser, clar. Això ho tinc que fa molts anys ho vam demanar a l'Arxiu General de l'Administració, al Pla de Henares, que ens ho van enviar encara en paper, tots plegats amb rotllos de paper grossíssims, dels dipòsits de màquines, dels de vagons, això sí que ho tinc, però imatge no en tenim cap. No n'ha sortit cap. És que jo tampoc, res d'aquesta estació. Fins aquesta foto l'haguessin fet per dintre, que es veiessin les vies. No, només aquesta fotografia. Llavors, esclar, entremig d'aquesta i l'Hospitalet hi havia una tercera estació, que era la Bordeta. La Bordeta va estar en servei, era un baixador, va estar en servei fins al 1904, a principis de... Estava just quan van fer la bifurcació per anar cap a l'any 1878, per anar cap a la línia de... 1887, quan van fer la línia de Vilanova, que s'ho va quedar el TBF, i van ajuntar les dues línies amb el ramal del Gornal, aquell ramal que surt de Sants, que és la línia de Vilanova cap al Prat. Allò no era una línia originalment, allò era un ramal que unia la línia de Vilafranca amb la línia de Vilanova, perquè la Vilanova tenia l'estació allà a les Hortes de Sant Bertran, aquí al port de Barcelona, allà al Morrot, una mica més cap aquí, més cap a Barcelona del Morrot. I llavors aquesta, ara veureu, no he aconseguit cap, l'única imatge que he aconseguit és això. Això és un quadre, una fotografia d'un quadre, molt dolenta la fotografia, que estava, fa molts anys la vaig trobar a l'Arxiu de Sants. La línia, el tren, allò que veiem a aquella església és la Santa Maria de Sants, és el poble de Sants, que en aquella època era municipi independent, era el poble de Sants, i aquí veiem un edifici on es pugen unes escales cap a la via del tren. Aquest edifici estava, el de la Bordeta, a un nivell més baix que el tren. Està a l'alçada d'on hi ha ara, sabeu la Riera Blanca, que separa Hospitalet de... que hi havia un pont per sota, que hi ha un pont, ara hi ha un pont modern, que hi havia un pont antic, doncs la Riera Blanca seria aquí. I això estava de la Riera Blanca cap a Sants, era molt a prop de Sants aquesta. I a més es feia servir molt poc, només s'aturava un tren al dia. Un tren amunt i un tren avall per la Bordeta. És que en aquella època la Bordeta era un carrer de 4 cases allà més avall. I si mirem, és bessona de l'estació de Sant Feliu. Jo vaig dir que les feia tot, he dit que les havia fet totes diferents, doncs no. La de la Bordeta i Sant Feliu compartien estructura, diguéssim, era el mateix plan. Aquí veiem Hospitalet. L'Hospitalet segueix la línia aquesta dels 3 cossos d'estació, però aquí emplea la decoració és tota feta amb maó. Aquí no hi ha arrebossats de cap mena, tot és obra vista, els guarniments del terrat, de la teulada, les de les parets, tot. Com són pocs. Veieu que els guarniments són tots fets de maons, fent les formes, tot ho fa, no ho fa, i aquí veieu com tots els guarniments són de maó, la paret és sencera de maó, mai va tenir cap rebossat aquesta paret, va ser sempre amb maó. Això és un lavabo de MZA. He descobert, amb l'acte aquest que hem fet a l'estació de Sant Feliu, he descobert que aquesta línia d'origen, els lavabos no estaven aquí fora, els tenien incorporats a dintre els vàters de l'estació, estaven a dintre de l'estació, els públics. I això ho he descobert en aquests 8 mesos allà a Sant Feliu amb el desmuntatge de l'estació. Veieu que si aquí se podia llegir Hospitalet, veieu? Aquí hi ha el cartell de fusta, però aquí es veu que la línia, originalment les lletres eren de la mateixa paret de l'estació. I aquí costa molt de veure unes imatges blanques, però si veuríem Hospitalet, que és com a Sants hem vist les lletres, també sense cartell, sinó fetes en el mateix edifici, doncs és així aquesta. I ara anirem a la següent, que seria Cornellà. Perdona, no, és que aquest pobre el tenia fet d'altres vegades i aquí veiem una altra de les coses molt importants de la línia, que és les obres de fàbrica. Aquí potser no ho volia comentar, no es fa tanta estona perquè vull parlar de Sant Feliu, però és interessant veure les obres de fàbrica, els ponts que tenia i a l'Hospitalet, abans d'arribar a l'Hospitalet, on hi ha el camí del cementiri, sabeu quan entrem a l'Hospitalet amb el tren, hi ha el cementiri allà, doncs a baix hi ha un pont d'una antiga riera, que era el camí que anava cap al cementiri, i és aquest d'aquí. Llavors estava construït, tots aquests ponts tenen molta gràcia perquè estan construïts amb materials de la zona del Baix Llobregat. Llavors, el que és, ja veiem allò que hem dit, que volia explicar amb Sant Feliu, però ja ho explicarem després, això.
és de maó, tot el pont és de maó, perquè va construir tots els ponts de maó l'Estat, bé, ho explicaré ara. L'Estat l'obligava, el govern l'obligava a les obres de fàbrica, ell va presentar el projecte amb ponts de maó, com es feia a Anglaterra, amb ponts de maó, com ja s'estava fent a Anglaterra molt. Això fa que el cost de construcció sigui molt més baix, perquè si has de comprar pedra, anar a les pedreres, tallar pedres, transportar pedres, era molt car, i això era molt més barat. Doncs a l'Estat, el govern no li donava permís perquè deia que els trens amb maons no cauria el pont no s'aguantaria, no suportarien el pes dels trens. I el principal causant el tindrem després en el pont de Sant Feliu de la Riera de la Salut, que és el que és més obert, que amb aquest tenien molta por el govern, a l'estat espanyol. Deia que no, que aquest pont cauria, i va parar l'obra per discutir els ponts. Fins que al final torna a dir, bueno, per cansament, fes que et doni la gana. I els va fer tots. Aquest és el de... I llavors, per exemple, tenim tot aquestes, el que és de pedra, surt de pedreres de Pallejà, Corbera i aquella zona de Cervelló, que són pedres arenisques vermelles. Això ho estem veient aquest matí, la trobada que he fet aquest matí amb la gent geòleg d'allà al Baix Llobregat. Aquestes pedres són tretes d'aquelles pedreres d'aquella zona, són les mateixes pedres que es van fer servir pel pont de Carles III de Molins de Rei. Coneixeu el pont de Carles III de Molins de Rei? L'heu arribat a conèixer? El Baix Llobregat no tenim, ho perdem tot. Ho perdem tot, és que ho perdem tot. I aquestes pedres són les mateixes que es feien servir. Es feia servir pedra d'allà d'aquelles pedreres i la que és blanca és de Montjuïc. Molta pedra de Montjuïc, la blanca és de Montjuïc. Aquest pont és molt semblant a un que hi ha més endavant, que és el que connecta Hospitalet amb Can Serra o cap a Can Buixeres. Ja, em deixem pensar. Després de l'estació d'Hospitalet, també hi ha un pont molt semblant. Sí, aquest és únic, aquest és un altre. Aquest és el del camí del cementiri, que és molt alt aquest, és molt gran. I aquest és el d'Hospitalet, que n'hi ha tres. N'hi ha tres iguals que donen pas a la finca de Can Buixeres, i a més era un camí de Can Buixeres, aquests són els que dic. Aquí no va utilitzar pedra vermella, sinó que va utilitzar pedra de Montjuïc. Aquesta Can Buixeres ja a la dreta està cap a Can Serra. Hi ha tres. I després en trobem un altre tercer, entre Cornellà, entre l'Hospitalet i Cornellà, en trobem un altre encara, que està amagat allà i encara es conserva. Que vaig anar a veure no fa gaires dies, que el vaig anar a veure, que aquell sí que és vermell com aquí. Però aquests són els d'Hospitalet, són de pedra caliça, són de pedra blanca, com de Montjuïc. I veus, l'art de maó, tots són de maó. I sort que l'Hospitalet, aquest conjunt l'ha conservat molt bé. Allà a la sequera, aquests jardins no estan gaire bé, però és molt maco aquest espai d'Hospitalet, que està jardinat, és un parc, banda i banda, jardins, i conservar aquests ponts. Això, crec jo, que aquí van tenir un problema quan van fer el túnel que va cap a Bellvitge, de l'estació d'Hospitalet, el túnel que va cap a la línia de Vilanova, aquell túnel, les vies havien d'empalmar més endavant, volien enderrocar aquests ponts per fer un pont més ample, que les vies no s'acabessin. L'Hospitalet tenia dues vies i les dues segones del fons venien del túnel, volien que anés més lluny aquella via. Però crec que va ser l'Ajuntament d'Hospitalet que va no autoritzar aquests ponts a enderrocar-los, perquè els tenia protegits aquests ponts, perquè estaven catalogats com a protecció. Cas excepcional, perquè normalment no... Això vaig sentir dir fa molts anys, quan van fer aquell túnel, fa molts anys, jo encara no estava tan bregat, però jo vaig sentir a dir que es havia dit que l'Ajuntament, com va passar a Cornellà, va passar un cas semblant amb una altra cosa, que ara ho explicaré. I aquí tenim la de Cornellà. Aquesta també té el mateix estil, és el mateix, els tres cossos aquests d'edifici, però també la decoració és diferent. En canvi, però en aquesta hi ha una actuació d'MZA al mig. Si veieu, aquí hi ha unes decoracions florals, aquí hi ha unes decoracions geomètriques i un maó artificial, que no és natural. Això és una actuació que va fer MZA en algun moment, que no tinc constància de quan, però no és del 1854, perquè això és molt típic de MZA, ho fa a 1910, 1905, entre 1910 i 1915, fa moltes estacions amb aquesta decoració. I aquesta part d'aquí dalt, tot això, a Cornellà si vas, encara hi és, però és una reproducció. Perquè un dia la Renfe va veure que estaven en mal estat aquestes baranes, estaven en mal estat, i les van derrocar, les va treure totes, va deixar plana l'estació, i l'Ajuntament li va dir que allò s'havia de refer. Estava catalogada, estava entre catàlegs d'edificis a preservar de Cornellà i que allò no ho podien fer.
i van tenir que refer-lo una altra vegada. Ara el que hi ha, tota la barana és igual que aquesta, molt semblant, i si mireu bé per la banda del carrer, el guarniment aquest d'aquí, aquest guarniment, el que hi ha a la banda del carrer, té el símbol de Rodalies de les anys 80, sabeu aquell de les dues així, de pedra, està fet, van fer-lo amb el símbol de... Van dir, tu m'ho fas reformar, ho faré nou, però m'hi posaré el meu logo d'ara. No ho tindràs com ho teníeu abans, tindràs el logo de Rodalies dels anys 80. De Renfe dels anys 80, i està amb el logo de Renfe dels anys 80. Aquí tenim l'altra estació. Aquesta estació, quan van fer la línia, no existia. No parava el tren a Sant Joan d'Espí. Sant Joan d'Espí es va quedar, en aquella època, al segle XIX, es va quedar un poble de camp, de pagès, d'agricultura. Perquè al no tenir tren, no li van anar fàbriques. I Sant Joan es va quedar, el tren no va arribar, no va parar fins a 1882, 1880 o així, no van fer un baixador, un trist baixador amb una andana i una barraca de fusta, i no és fins al 1909 que van fer l'estació aquesta actual, la que hi ha avui en dia, però ells originalment tenien només, crec que aquí no la tinc la fotografia, deixa'm passar una aviam, no la tinc. És que jo soc l'únic que tinc, però ara perquè també tenen l'arxiu de Sant Joan. A Sant Joan sempre han dit que tenien una estació que era una barraca de fusta on venien els bitllets amb un forat d'allà. Doncs jo tinc la fotografia, que es veu la barraca de fusta, i es veu que en un moment el TBF hi va fer una coberta com de fusta perquè la gent no es pogués protegir de la pluja, del sol i tot, amb uns bancs al darrere. Però originalment només era una andana i una caseta de fusta. I aquella foto la tinc jo, que ja l'he deixat, ja també la tenen a l'arxiu de Sant Joan. Jo vaig donar el meu per tot arreu. Tot arreu vaig fent... I crec que de Sant Joan, els edificis de darrere... Allò és la Torre de la Creu. Sí, jo diria que encara hi són, no? Aquest edifici, Sant Joan, això és la Torre de la Creu, tota aquesta zona de l'estació està protegida tota, tots són modernistes tots, aquest és el Jujol, és la Torre del Jujol, que això està molt protegit, però ara veuràs, quan arribem a Sant Feliu, no veuràs fotos perquè no hi són aquí, però t'explicaré cases no protegides, i enderrocades, Sant Feliu. Bé, doncs ara estarem a Sant Joan, veurem això. A Sant Joan hi havia una riera que passava per sota a l'estació i el pas inferior entre andanes va aprofitar el pont de la riera per fer-lo servir pas inferior. I ara, amb l'última reforma que s'ha fet a l'estació, el que han fet ha sigut posar-lo en valor, el mateix pont. Fixeu-vos que l'han restaurat, han deixat la volta de maó, les parets de pedra, i a més la pedra l'han protegida amb vidres, i això és el pas inferior, contra grafiters i contra tot el tipus de vandalisme. Han fet, Renfe, Rodalies i l'Ajuntament, suposo que l'Ajuntament hi ha de participar perquè l'hauria de demanar, que s'ha protegit, aquest pont s'ha posat en valor al pont, i ara el pas inferior és el pont de l'origen de la línia d'una riera que passava per sota i es fa servir. I aquí teniu la que no hi és, ja s'havia dit l'estació que no hi és, l'estació de Sant Feliu, que tenia un estil totalment diferent, perquè aquí la veiem bé com seria la Bordeta. Potser és la que té de totes les estacions de la línia l'estil com més primitiu. Cada una, aquella, per exemple, la de Sants era com un neogòtic, ara veurem Molins, que és com un neoclàssic, i veurem la de Barcelona també era com un neoclassicisme. Aquí és un estil que el trobem a moltes estacions d'Anglaterra com a estil georgià. Va ser un estil que es va servir molt a Anglaterra durant 300 anys, i en el moment que es fa el ferrocarril, que dissenya aquest ferrocarril, aquell estil arquitectònic està començant a anar en decadència, es troben algunes estacions d'Anglaterra que hi havia en aquell moment en aquest estil, i aquest és el que agafa l'estil aquest més georgià, que és la simetria total de l'estació. A la banda de l'andana és on es veu més bé tot això, perquè totes les portes i finestres són en forma d'arc, totes són en forma d'arc, totes. És única, no n'hi ha cap més estació, enlloc no he trobat cap més estació igual que aquesta, i en canvi a la banda exterior les finestres són de forma de dintell, adintellada, amb el dintell a dalt, rectes. Aquesta mena de trapeci que fa de guarniment a sobre de les finestres és molt típic, que s'utilitza a l'estil aquest georgià d'Anglaterra, que es feia servir a Anglaterra, però la banda de les finestres, llàstima que no s'hagués pogut posar una foto de la banda interior, que s'hagués vist més bé tot això. A dalt tenim aquest guarniment primer, que semblaria com per posar un rellotge, mai hi ha estat, però si me l'haguessin conservat jo hagués demanat que posessin un rellotge aquí. I l'altra mena de guarniment, allò era un campanar.
perquè en els plànols originals del 1854, en els plànols originals, hi ha una campana dibuixada allà. I era un campanar. I després ja en parlarem més d'aquesta. Perdó, és curiosa perquè la casa que es veu al fons és com una barraca... És com una barraca valenciana. Això són les vinyes... Valenciana o del Delta. Del Delta de l'Ebre, també tens raó, del Delta. Això eren les propietats del Dot, del roserista, del Rosers Dot. Això tot eren vinyes allà dalt i allà hi havia, més tard hi va haver el Dot amb Roser. I aquesta barraca, que podem dir barraca perquè és una barraca, la casa Dot, el senyor Pere Dot, a casa seva la va conservar aquesta casa. Aquesta barraca, ell volia comprar els terrenys i ja hi havia la barraca, i quan hi va posar les roses, tot això d'aquí dalt van ser vinyes de rosers, tot això d'aquí dalt van ser vinyes de rosers, a part de cecs, raïms, coses que hi havia per tota la zona, però allà eren rosers d'ell, tot el cultiu de roses tot estava en aquella zona, i es va... Mireu, aquí teniu els plànols originals de l'estació de Sant Feliu i de la Bordeta. Estan molt en mal estat. Són de l'Arxiu General de l'Administració, estan molt fets malbé, moltes coses no es poden veure, però si miréssim bé, jo he vist, aquí hi ha la campana, està dibuixada la campana, veieu la part interior, he trobat estacions d'Anglaterra antigues, fotos antigues, on veiem aquestes mateixes portes, aquestes finestres d'aquest mateix estil, d'aquesta mateixa forma, les mateixes cornises, tot això ho trobem moltes vegades. I llavors hi ha una cosa, després al final ho veurem, però m'agradaria comentar-ho ara, que la decoració, aquí la veiem blanca, l'edifici, i aquestes menes de pedres al costat que imiten la pedra cantonera, les cantoneres de l'edifici, era artificial, era fet de la mateixa obra com imitació a pedra. Això també ho trobem molt a Anglaterra. Com era l'estació? Jo sempre m'havia fet una pregunta a l'estació, quan la va inaugurar, com era? I el dia que va haver aquell motiu que van ocupar l'estació, aquell dia vam anar, mig Sant Feliu va anar, perquè estava obert, vam anar a mirar, i vaig descobrir com era l'estació quan la va inaugurar. Es havia conservat un pany de paret, un tros de paret exterior a l'interior. Perquè es veu que quan la van fer, aquesta part d'aquí, aquesta façana d'aquí, aquestes tres finestres, estava més endarrere d'on està actualment, actualment no, on estava. I vam veure que el vestíbul potser era petit, i de seguida van fer venir aquesta paret més endavant i van guanyar l'espai d'un passadís. Però quan van fer l'obra, van tapar, van posar els sostres morts i tot, va quedar aquesta decoració exterior, va quedar en l'interior amagada en el sostre mort. I ara, al fer el procés d'enderrocament interior, va sortir a la llum. Jo ho vaig exposar a l'Ajuntament un dia de ple, que vam fer una moció al ple, i els vaig dir, hi ha això allà, aneu a veure-ho, perquè si heu de preservar coses, hi ha això. El dia de l'enderroc, la màquina va fer així, pla! I això es va trencar. Nosaltres, allà dintre de l'estació, pensàvem que això ho haguéssim preservat. Nosaltres no érem qui, no podíem preservar uns estucats al foc imitant l'obra vista de 3 colors, policromat. L'estació per fora era policromada. Feia com si fos d'obra vista, però pintada i tractada al foc perquè quedés protegida. I llavors hi havia maons que imitaven maons, inclús les ratlles dels maons estaven pintades a mà, tot l'edifici, tota la façana, tota l'estació, pintat a mà, i n'hi havia de color ocre, de color rosa pàl·lid i de color vermellós més fort, que eren els camells. Vam pensar que allò ho traurien, nosaltres no vam voler-ho fer malbé, però sí que vam fer, va ser una noia que sabia el tema una mica, va dir, va treure, de la part més malament, em va treure unes peces, em va treure uns trossos, si hagués pensat, potser us hagués pogut portar un tros perquè el veiéssiu, perquè jo estic com depositari de les peces que hem pogut preservar allà dintre. Vam fer uns talls rodons, el que vam poder arrencar, per arrencar tot el que és el ciment que ho aguanta, i llavors aquella noia ho va protegir amb resina, perquè no es fes més malbé, i per tenir-ho sempre protegit el color amb la resina, per si un dia s'ho hagués de reconstruir, saber el color que tenia originalment, i ho vam guardar. Però clar, haguéssim pogut treure tot el pany de paret aquell, i per això, per decorar algun tros o per guardar-ho. A més, hi havia un tros de cornisa, aquesta cornisa exterior, tota aquesta cornisa exterior de l'estació, ara era pintada, no, també estava estucada al foc amb un color ocre. Havia de ser molt maca, aquesta estació, no com blanca que l'hem vist sempre o beix, sinó que era de colors vius, de color obra vista de colors. Però no ha arribat a això.
Bé, això és el que es deia abans. Originalment es veu que l'estació s'acabava aquí, el vestíbul. I això, aquestes sales d'espera no existien, era vestíbul únic. Això és una reforma del segle XX de MZA. I llavors es veu que al principi van fer aquesta paret, la van reproduir una altra vegada aquí, amb el mateix guarniment i tot, i si mires les obertures, quadren les mateixes obertures, i aquesta la van deixar, que era façana, la van deixar interior. I aquesta és l'estructura de l'estació de Sant Feliu interior que tenia quan jo recordo de petit com era. L'entrada, si vols anar a Sant Feliu alguna vegada al tren, sempre hi havia un vestíbul gran aquí que entràveu aquí hi havia les taquilles i allà era el bar. Això era l'estació de Sant Feliu, últimament. Però originalment s'entrava per aquí i hi havia un vestíbul que quan fan aquest plànol hi ha la taquilla aquí, amb el despatx del cap d'estació aquí i del telègraf i la venda de bitllets, el taulell de facturació d'equipatges, la bàscula d'equipatges, la facturació, la lampareria, el magatzem, és una estació que tenia tots els serveis i tot el que podia haver en una estació. Llavors van fer, en aquesta època van fer una sala d'espera, que era la normal, la que tu venies d'aquí de comprar el bitllet, passaves per aquest passadís, entraves per aquí i sorties a agafar el tren per aquí, es feia aquesta volta. I una sala d'espera de primera i segona classe que estava tancada. I allà la vivenda del cap d'estació. Aquí hi ha un vàter, hi ha una comuna. Aquí és a la zona, aquí on hi ha quarto, aquest quarto és d'aquesta època, abans, al segle XIX, això eren els vàters de l'estació, que van desaparèixer per fer MZA, fa aquells a fora al carrer. Però originalment estaven aquí perquè jo he vist a les parets que estava tot l'alicatat, diguéssim, de la paret, a tota l'estació s'acabava en el sostre mort i aquí s'acabava a dalt de tot del sostre, perquè era tot un vàter. I a la teulada hi ha com els dos forats tapats, que allò devien ser la respiració d'aquests dos vàters, lavabos, que donaven en el mateix vestíbul. Que tenien aquestes estacions tenien vestíbuls, vàters interiors. Perquè aquesta habitació estava partida per la meitat i eren els lavabos aquesta part d'aquí. Això és la construcció. Després, més tard, es modifiquen més coses. La taquilla passa aquí i això es converteix, aquesta sala d'espera desapareix i es converteix en circulació aquí i venda de bitllets aquí pels empleats. Els que venien bitllets estaven aquí en una habitació i aquesta zona d'aquí és on tenia, quan posen el block system, tota la zona de block system i funcionament d'estació, telefonia i tal. I això és la construcció que va arribar fins als anys 60, aquest model d'estació. Aquest és el pont. Aquest és el pont que és el que dona, el que va donar problemes que no volien que es fes, perquè era molt obert, tenien por que els trens caiguessin aquí. Perquè això no té pena, i encara passen. Té una esquerda aquí, i a més ara li han posat a sobre un canvi de vies. Els trens ara per aquí passen fent això. I no és el mateix passar així que passar fent així. I em fa por ara aquest pont, que no passi alguna cosa amb aquest pont, perquè aquí al final hi ha un canvi, hi ha el motor del canvi de via de l'estació, que està aquí a aquesta banda, hi ha el motor del canvi de vies allà al final del pont. Tot és de pedra aquesta vermella d'aquí de Corbera i la resta tot de maó, com això era la Via de la Salut, i això, aquest pont encara avui en dia existeix, encara s'hi passa. Els cotxes passen per aquí sota. Passen per aquí sota, n'hi ha un de paral·lel, n'hi ha un de paral·lel que és el del carrer, que el tapa per aquesta banda, però per la banda de baix el veus. Avui hem estat visitant-lo una mica, jo hi passo cada dia per aquí perquè vic aquí baix. Jo vic aquí darrere al final d'aquesta paret, vic jo. I aquí aquesta banda d'aquí tinc el pàrquing del cotxe, així que aquest pont el passo 4 cops o 5 al dia per sota. Bé, teniu la senyal d'entrada a l'estació de Sant Feliu, la senyal d'aquesta de pantalla d'entrada a l'estació de Sant Feliu. Aquí teniu la visió actual, veieu? Això és la visió actual del pont. Quan es van posar les travesses de formigó als anys 70, van trencar-ne algunes peces. Veieu que van fer un tros de formigó? I ara han trencat una altra d'aquí, que és aquesta, que no hi és, perquè aquí hi ha el motor del canvi de vies, del canvi de l'estació. I van tirar aquesta pedra i va desaparegut aquesta pedra. Però tot això és la pedra, els contraforts que tenia aquest pont era un pont molt maco, que ara hi és, i és l'objectiu que tenim ara, perquè ara nosaltres hem creat una associació només per protegir el pont aquest. Si no es posen a la presó. Doncs aquest serà el proper objectiu, que hem perdut l'estació, farem el pont aquest. Aquí teniu la de Molins de Rei, veu com aquí és un estil neoclàssic, aquesta sí que tothom diu
Diu, l'estació de Molins de Rei sí que val la pena perquè té aquesta entrada, aquestes columnes. Aquesta és més gran, és més maca, però la nostra és la nostra. I és original, és única, estava viva. Això ho diuen els de Sant Feliu. Sí. Bueno, no, hem fet... Sí. No, si a de Sant Feliu no. Al costat sí que fan bé de conservar-ho, la nostra no. Aquests, arrel de que s'enderroca, corrents a Molins de Rei fan un ple de l'Ajuntament per protegir l'estació. Per declarar-la. Diu, cuando veas las barbas del vecino a cortar, pon las tuyas a remojar. I llavors, diu, ara s'estan fent tots els tràmits per poder-la, però ara és més difícil, perquè abans tractaven amb Renfe, però ara amb Adif és més hueso. I potser no hi ha tant, ara no es poden, és més directament com molt estat, i no poden protegir, potser perquè és l'Estat, i és l'Estat qui ho ha de protegir aquest edifici, no l'Ajuntament. Però ara l'Ajuntament diu que està fent totes les gestions possibles per protegir el seu edifici, que no els hi passi el mateix. Altres diuen que no els hi passi el mateix que a Sant Feliu. L'altre dia que veu anar a Sagrera no va passar això, que la gent va dir com a Sant Feliu, no? Quan el tiraven a terra la gent va dir com a Sant Feliu. A Sant Feliu ha quedat pel poble que han derrocat l'estació, han quedat molt retratats amb això de l'estació. Mira, aquesta es veu. Sí. Al mig, el rellotge, teòricament el rellotge, no? El forat aquest, això és... No, darrere. Aquesta banda és com una mena de... Aquest és com campanar. La banda que no la via és com campanar. Passa que Sant Feliu... Ara us dic la veritat. Sant Feliu era, de totes les construccions, potser les més pobretes. L'Hospitalet, Cornellà i Sant Feliu tenien les dimensions més reduïdes. Sant Feliu, és que jo diria que Sant Feliu és les primeres que van començar a construir. Sant Feliu es va construir la primera, és més senzilla, però molta gent de Sant Feliu ara quan l'han vist enderrocant, diu, si era tota de maó, i ara, ho veus? És que és una típica construcció industrial del segle XIX, diu, i ara m'ho dius? Que porto jo 12 anys dient-ho, que porto lluitant, barallant-me amb la gent, que porto 12 anys dient que és una construcció de maó, que és el que jo l'he vist, l'he viscut, he estat a dintre, sé com és tota maó, es pot, inclús si voleu, la poder desmuntar maó per maó, la poder tornar a fer una altra vegada, perquè són maons, tota. Ara hem agafat una pila de gent així de Sant Feliu conscienciats que s'han equivocat amb l'estació. La gent que hi ha els pobles així de la zona de prop de Barcelona, hi ha molta gent del poble que és molt conscienciada, i gent de fora també, conscienciats amb el que tenen, i molta gent que tot se'ls infot, se'ls en fa. És igual una cosa que l'altra, si és maca o lletja a l'estació, és igual. Això passa tot arreu. El problema són els equips de govern. I el problema està... Que fan cas amb una banda i n'hi ha que fan cas a l'altra banda. Però és que aquí hem tingut tot un ajuntament sencer, a favor d'enderrocar-la. Perquè la seva teoria... Hòstia, ara m'estic sortint del guió. La seva teoria és que no molestem a l'Estat, al Ministeri de Foment, perquè si es fa el soterrament no hi hagi coses que l'impedeixin fer-lo, ja si no ens el farà. Això és per amagar l'error inicial. Esclar, es van equivocar el primer dia. Exacte. Si al moment en què l'Estat per fi decideix fer el soterrament, ells diuen, bueno, si feu un projecte de manera que l'edifici es salvi. Ja està, s'ha acabat la història. És que hi ha un document... Perquè és moure el soterrament, pel que jo he entès del problema, és moure el soterrament 1 metre o 2. No és cap problema, això. La nostra presentació era més fàcil encara. No era ni no moure res, no s'havia de moure res. Simplement s'havia d'agafar. És possible que fos això. Perquè és un sistema molt modern que s'està fent. Una cosa és moure l'edifici o moure... No, el soterrament podia quedar al mateix lloc, però és construir a la inversa. Si construïm primer les pantalles, no. Construïm primer el sostre del que serà les andanes soterrades. El tros de l'estació. Llavors agafem l'estació, la descarnem, els fonaments es tallen a trossos, es deixen trossos de fonament i trossos que no. S'encinten fort els que queden perquè allò doni força i després quan buidem tota la part i posem tot el formigó. O sigui, per el que m'estàs dient entenc que el que és l'estructura que es construirà ni tan sols està sota el que era l'edifici. Sí, està sota. El que es construirà està sota, però si comencem a construir pel sostre, que és el terra de l'estació, al mateix terra fem un forat, aguantem l'estació, l'aguantem. I després fem una llosa a sota de l'estació i els fonaments de l'estació quedaran embeguts a dintre de la mateixa llosa aquesta que estem construint. Sí. O sigui, hi ha sistemes... I llavors, fem les pantalles
Llavors fem les pantalles que es fan, els pilots i les pantalles, amb el sostre ja fet, que es pugui enganxar, i llavors L'altre dia podem... vam anar a la Sagrera, no? Sí. Heu vist l'edifici del Fang? No, la Torre del Fang. La torre del Fang, sí, aquella casa, sí. Allò és molt més complicat que el que s'havia de fer aquí. Allò és un edifici que els murs ni tan sols sembla que siguin de pedra. En diuen la Torre del Fang perquè sembla ser que és de com de fang. És d'això de tàpia. Tàpia, murs de tàpia. Murs de tàpia, que és fang i pedra. Doncs la llosa del túnel, perquè no poden fer volta, és un sostre pla, està fregant els fonaments d'aquell edifici que ni tan sols és de pedra. O sigui, imagina't què es pot arribar a fer. La plaça de toros de les Arenes. Per tot l'edifici. La plaça de toros de les Arenes, que s'aguanta flotant amb aquelles... Sí, però allà eren particulars i sempre poden dir que si el particular es vol gastar una milionada, que se la gasti, no? Tenia pressupost, havíem fet pressupost nosaltres d'això. Valia 600.000 euros. Fer això que diem nosaltres valia 600.000 euros. Teníem pressupost. I amb 120 milions de pressupost, en 120 milions, vols fer... Espera, trec aquesta foto que la veieu, que l'heu de veure més bé. 120 milions d'euros, això ho fem perquè estem quatre, perquè estem poquets, si estiguéssim tots no podíem estar aquí fent la tertúlia, però 120 milions d'euros val tot el soterrament. Si li he afegit només 600.000 euros. Sí, que és el xocolata d'allò. És que no és res. Aleshores, hi ha un moment en què DIF, després de totes les demandes que se li fan, diu, hem vist que hi ha una demanda ciutadana que demana la protecció, la conservació de l'edifici. Ens disposem a modificar el projecte, que això implicaria un retard d'uns mesos amb l'obra, perquè hem de refer aquest projecte per poder conservar l'estació a sobre, conservar-la en el mateix lloc, però això hauríem de fer un conveni amb l'Ajuntament que l'Ajuntament hauria de pagar la seva part, perquè això ja no ho pagarem tots nosaltres, això és una cosa que demana l'Ajuntament, que l'Ajuntament hauria de fer un conveni de pagar això també. I l'Ajuntament li va dir, pagar no, feu. I aquest paper, aquest document que el tenim, aquest document ens ha arribat, tenim piles de documents de coses que hem trobat, perquè això fa com 12 anys que s'està lluitant amb això. Tenim aquest document on posa aquesta oferta d'Adif de fa 3 anys, de modificar el projecte per conservar l'estació. I l'Ajuntament diu que no, que tiri endavant, que continuï més aviat millor. Sí. Saps? Llavors, bueno, anem endavant. Ara veureu una cosa. Com eren els trens que van passar per primera vegada de Barcelona a Molins de Rei? No en teníem imatge ni de com eren els vagons ni com eren les màquines. Les màquines sí, perquè tenim una, la Martorell, que està al Museu de Vilanova. Aquella màquina era la màquina més antiga que tenim ara, que es conserva, que ja MZA la va preservar i ja la tenia com a preservada, aquella màquina, aquella locomotora. Doncs, com era un tren normal dels que passaven per aquesta línia nostra? No tenim cap foto de cap vagó ni de res, no sabem com eren. I deia la premsa, va classificar aquell dia la premsa, va dir que els vagons de primera eren una meravella, eren de lo millor que hi havia, millors que els del Granollers i dels de Mataró, que eren molt bons. Els de segona estaven bé, estaven acoixinats, eren uns bons vagons. Diu, però els de tercera no tenen ni vidres. Són com carruatges, que diu, bancs de fusta i sense vidres. I ara veureu com era un tren d'aquella època. Aquesta foto, sí que hi ha una foto. Aquesta foto la tinc jo, també tinc l'original. Aquesta foto encara no la vull publicar en un llibre, amb el proper llibre que faci la vull publicar, però jo us l'ensenyo. No és la Martorell, és una germana d'una que no teníem imatges ni... És una germana, la número 5 o 6 aquesta. Era de la 1 a la 4, la Martorell. Amb el tènder encara. Sí, aquesta portava tènder, però ve descoberta. No, és que la Martorell també portava tènder, eh? Sí, també. Jo tinc alguna foto amb tènder, Però la 1 a 4 era la Martorell, la Tibidabo, la Molins, la Barcelona, 4 màquines. I aquestes són la 5 i la 6 que no eren conegudes. I aquí veient aquesta foto és la 5-6, que aquesta va durar molt poc. Aquesta màquina va desaparèixer molt aviat. I aquí tenim un furgó, veieu els vagons de tercera? Veieu que no hi ha vidres ni hi ha res aquí? És tot com un carruatge, com els del Tibidabo. Semblen els vagons del Tibidabo. Llavors tenim un de primera i un de segona, no sé quin, un dels dos, un de primera i un de segona, perquè aquí hi ha un sol ventilador d'aquests i aquí hi ha 2, o de llums, i aquí tornem a tenir una altra tercera i un altre furgó. Doncs això és el pont de Martorell, i aquesta fotografia està feta, perquè la tinc en un grup de fotos, d'aquest pont, que es devia fer un reportatge fotogràfic quan el van fer, del pont de Martorell.
i en tinc 5 o 6, però que hi hagi un tren només aquesta, que el tren està parat, posat per poder fer la fotografia de... I això és cap a 1860, això va entrar en servei el 1859, si fan fotografies per aquest pont, és que això era recent, estava recent i feien les fotos per la companyia. Doncs això és un tren típic... És que aquest tren està parat... Està parat per fer la foto. Clar, perquè si no... Em sembla que no hi ha ni maquinista. Sí, hi ha maquinista, i inclús aquí en aquest furgó hi ha un personatge. Hi ha el cap de tren. Hi ha el cap de tren aquí, Passa que aquí no es veu tan bé perquè és més concentrat. Però segur que està parat per fer la foto, sí, no, perquè si no això són plaques de vidre amb exposició d'uns quants segons. El moviment. Doncs aquí veiem tot com era un tren de la línia de Barcelona a Martorell el 1860. Aquesta foto és una meravella. Tens un tren que passaven per Sant Feliu. El Llobregat ja tenia problemes de sequera, I aquí tenim la Regosa. Bueno, sempre el Llobregat ja tenia problemes de sequera. I en direu... Veureu la sequera una altra vegada? Les conques internes... Home, l'aigua va bastant, no? Però escolta, però fixa't que net està tot. Avui en dia els rius estan coberts de canyes, no, és perill... Mira que net està tot. Bueno, també pot ser que fos després d'alguna rierada bona, que normalment quan està tan net és perquè no fa gaires mesos que n'ha passat una de bona. Ara dieu, què és això? Això són màquines patent de Berge, d'allà d'Anglaterra, del Charles de Berge. I les van portar aquí per construir el pont de Martorell. Són màquines de remblons. El pont de ferro venien totes les peces desmuntat, ja fetes des d'Anglaterra, perquè aquí no hi havia foneries encara per fer aquests ferros, tot venia d'allà i aquí l'únic que feien era ensamblar, feien el pont i van portar les màquines per col·locar els remblons. Sí, que segurament feien un premuntatge, que clar, se'n diu. És a dir, les bigues venien a trossos i premuntaven les bigues i llavors un cop premuntades se l'enduien cap al pont i anaven col·locant. Aquí si veiessin aquí posa Manchester de Berge, en algun lloc posa de Berge, no es veu ben clar, però són màquines patent de Berge, de la família de Berge, de l'empresa que tenia allà a la Gran Bretanya, diguéssim. Veieu, aquesta és la Martorell, encara amb tender, però amb cabina que li van afegir un dia a la cabina, però és tal com estava en els tallers del Clot, en el dipòsit del Clot, això és anys 20 alguna, perquè tenim ja Block System col·locat aquí, això és any 30, entre del 25 al 30. Van posar el 25, però tenim la màquina, tal com era la Martorell, com era original amb tender, però amb la cabina diferent. Aquesta sí, és més maca que aquesta la tinguessin a tornar a posar amb tender i fer-la funcionar, seria una meravella. La màquina més antiga que tenim. Sí, però un tender d'aquests no seria gaire complicat de... No, és tardet, oi? Si es pot reproduir una Mataró, es pot reproduir aquest tender. Això no, això és una fotografia que la tenia per aquí, és de molt mala qualitat, però és que veiem un tren de l'època també entre Cornellà i Sant Joan d'Espí. Allà al fons estaria Cornellà i això és quan el tren direcció a Sant Joan d'Espí, quan no hi ha res pels voltants. Aquí tenim que estem parlant de Sant Feliu. I encara estem en Sant Feliu, mira l'hora que és. Sant Feliu. Això és a l'any 1900, a principi del segle XX. L'estació de Sant Feliu es va concebre originalment com sense vies de moll, de mercaderies. I a un moment de seguida li posen un moll de càrrega i 2 vies per descarregar. I a l'any 1904, 1905, no sabem l'any més, fan una ampliació molt gran de l'estació. Des de l'estació fins a la carretera nacional 2 se li afegeixen vies pels costats, es fa el moll molt llarg per apartar trens de mercaderies i ara veureu la següent foto. I a Sant Feliu no és on anava a parar la via que anava a la Sansón? No, Cornellà. Anava a Cornellà. I aquí tenim el mateix, direcció Barcelona. Allò seria el pas a nivell de la carretera nacional 2 i aquí aquesta és la primera gran ampliació. Es construeixen aquests murs per posar la via entre murs, perquè això era un terraplè de terra, només que passaven 2 vies, posen els murs i es veuen les 2 vies centrals i les que estaven instal·lant als costats per apartar trens i per maniobrar a l'última el moll de mercaderies. Fa una gran ampliació del moll de mercaderies. I llavors, perquè a Sant Feliu havien començat a venir moltes fàbriques, Sant Feliu tenia molta importància de fàbriques tèxtils, diria com 5 importants, i llavors tenia molt de moviment a l'estació. Llavors aquí agafa molta importància Sant Feliu i per això construeixen tota aquesta mena tots aquests molls de càrrega tan importants. Això és una imatge de l'estació del principi del segle XX.
també el tren venint de Molins i com era l'estació de Sant Feliu, era molt bucòlic, tot això així, no té res a veure com ara. Aquesta també és una foto que veiem molt bé, aquí hi havia les vagues de mercaderies. Això és unes fotos d'una família, van amb aquell mateix lot que t'he dit, també és aquell mateix lot que és tan bo, és una 600 d'MZA, i aquesta la vaig colorir també, va quedar una colorir bastant maco. Una 600. Segur que és una 600. Sí, 600, no 600. Sí, perquè té els tancs quadrats i la 1600 els té... Sí, aquesta és una 600 més curta, que és una Hanomag, una 232. Una 2, sí. A més, originalment van vindre, curiosament, amb regulador al davant i regulador al darrere. Perquè quan anaven en cabina pel davant, el maquinista no hagués de girar-se. Massa que ho van desmuntar per jugar amb molts problemes. No s'hagués de girar, això venia d'Alemanya, aquestes eren alemanes. Sí, venien d'Alemanya. Venien d'Alemanya. Això és la típica composició del principi de segle. Aquestes eren Maffei. Maffei eren? Maffei, sí. Sí. 600 eren Maffei. Sí. 232. Maffei, sí, Maffei, sí. Igual que les 800, igual que les 800, sí. Hi havia les 600 aquestes i llavors hi havia les 600 per expressos. La numeració alta de 600, que és semblantes a les 800 de més tard. Sí. Aquí veus una vista interior de l'andana, veieu la forma de l'andana? És que era únic, aquest edifici, això no se'n veia enlloc amb aquest... És únic, una construcció única i que n'hi ha dues, que no es havia d'haver enderrocat mai a la vida aquest edifici, i més que estava ara igual que estava quan la van... És que és això, o sigui, el gran valor... L'Ajuntament va arribar a dir que Sant Feliu, l'estació, només tenia original un 16%. Dic, home, el que no té és original és un 16%, l'original és l'altre 84%. L'edifici. Però el que li han canviat és la pell. No, a dintre s'ha anat adaptant sempre a les seves mides. A l'interior estava modernitzat, però fora... Tots els murs mestres segur que deuen ser els originals. Tots originals. Això també són imatges una mica per a l'estació, com era per aquella època, la gent i d'això. Aquí veiem un rellotge molt original, també, aquest rellotge no l'he vist a cap més estació, no sé com, molt estrany. I aquí encara s'endevina, si mireu bé, s'endevina aquí aquesta, allò que he dit que és com maons, que són pintats, però es veu que allò, com que era tan difícil de conservar, perquè s'ha posat a pintar de colorins tot, i hi havia alguna capa de calç blanca, però que va mig marxar quan ja d'això, i llavors van tornar a sortir una mica els colors que tenia originalment a sota. Això és típic dels esquitxos de pluja. Sí. El recobriment de calç, amb l'esquitx de pluja, es va deteriorant i acaba apareixent el que hi ha darrere. I com que darrere era estocat al foc, allò no desapareix. Clar, perquè aguanta molt millor la humitat. Això és l'any 1957-56 s'electrifica. Això és la paret de la Torre dels Dimonis, això és una paret modernista que també va desaparèixer en una casa modernista del Seyrac, del Manel Seyrac, un arquitecte modernista molt important, que a la Rambla Catalunya, aquí a Barcelona, a la Diagonal hi ha cases del Seyrac, i això ho van destruir també quan van fer la carretera per sota, van fer el tren sota la carretera, es van carregar el mur modernista d'aquí, que donava a la via, i l'interior ja s'havien carregat abans. Diguéssim, tot això. Aquest arquitecte assajava el modernisme a dintre quan era jove, estudiant, feia coses modernistes a dintre, tenia uns jardins on feia una font, un banc, una muntanya, tots els assajos modernistes, tot estava allà, era com un petit parc güell això aquí dintre. I ara hi ha el complex municipal de piscines. Les primeres 600 que va passar per Suïssa, les primeres 600 en doble cotxe motor. Motor remolc, motor. Sí, això és el carrer de... Les primeres Alstoms que passaven també, les primeres que feien maniobres a l'estació, la gent anava a mirar com feien les maniobres. Això és el pas a nivell antic de la carretera, que va ser el culpable de la desaparició d'aquest mur modernista, quan van soterrar, això és més modern, anys 50, que és el pas a nivell de la carretera nacional 2, amb la caseta del guardabarreres, i les barreres, més m'agradaven fanals posats per indicadors, estan obertes, estan tancades, era molt curiós aquest pas a nivell, que era una carretera molt important, era la Nacional 2 aquí al mig, i al mig del poble. Això és el primer tren que passa quan ja han soterrat les vies, encara estan aquí les vies antigues sobre el pas a nivell, i aquí ja és la primera vegada que passa un tren per sota de la carretera Nacional 2, amb els murs d'aquesta formigó. Ara torna a passar per aquí el tren, però més fondo. Formigó de massa, mare meva.
Faltava formigó. Això han de ser els anys Això era finals dels 60, 50 o 60, 60. 60, I 67, encara feien murs de 67. formigó, de formigó en massa. 67, 67. Postguerra. Mira, això és allò que dic que van destruir. Sí, sí. Això és allò que dic que van destruir. La filigrana aquesta. mare Això ho van meva. destruir per fer per traslladar una mica el tren cap allà. Sí, però en aquell moment no havia l'inquietud No, que hi ha ara clar. per al patrimoni. Sí, No, ara l'Ajuntament de Sant Feliu té el mateix inquietud que tenia aquella. Ja. En aquest cas concrets. Mira, No, però- veieu la porta? Ostres, mare Això- meva. Mira la paret, això no la via. Ah, i això era una reixa de ferro forjat amb uns dracs amb ales, que això la gent de Sant Feliu deien els dimonis, i per això el van posar en aquesta a la casa Seirac i van posar la Torre dels Dimonis. Perquè tot això eren D'aquests dimonis, dracs. però uns dimonis, uns dracs, així de grossos, aquí com tota la brana, d'una alçada així. Tot això no se'n va preservar ni un. I la decoració no és com si fos... Ells són música, A líders nivell de del música. pentagrama, no? Sí, pentagrama. A dintre de la casa hi havia també un espai que era la creació. I aquí això era com líders de música, Sí, sí, és sí. tot música. I és fet de pedra i trencadís i tota aquesta pedra. És molt maca aquesta paret. Bueno, això és als anys 60, després de soterrar la via per la carretera, l'estació es va eixamplar, es van posar terceres vies aquí, es va posar la tercera via, que només hi havia dues, en van posar la tercera, durant molts anys va estar la tercera, que no es va fer servir mai a la vida, només dues vegades per posar un tren de mercaderies parat aquí uns quants dies, i res més, no es feia servir per res aquesta via. Això ja és als anys finals dels 60. Això és la reforma que es va fer a l'any 93, ja va quedar així l'edifici, es va posar aquesta marquesina de vermella que tapa tota l'estètica. Ah, i es van tapar els forats que hi havia aquí, això que es va tapar això. Això és el dia que es va celebrar el 150 aniversari de la línia, el 2004, que va fer el 150 aniversari, el tren de Mataró. Va circular el tren de Mataró des de Barcelona a Molins de Rei per una via, van fer via única tot el matí a la línia. Es va fer via única tot el matí a la línia, de Barcelona a Molins de Rei, perquè pogués circular el tren de Mataró. I sí, va sortir d'Hospitalet fins a Molins de Rei, parant cada mitja hora a cada estació. El 2004. 2004. Perquè devia estar jo. És que és Aquesta anyada d'aquí està per devia estar aquí. jo. un any abans Sí, sí. del 2005. El 2005 és l'any de la separació de Renfe i Ah, val, sí, sí. Val, és que ja, perquè... Tot només funcionarial Sí, de Renfe Sí. va anar a petar. ja va ser DIF. Doncs aquí encara es podia parlar a la federació, encara va poder parlar Sí, sí. i fer això. Que tot el matí va estar la via ocupada amb el tren de Sí, Mataró. que a més la gent que anava a dins anava vestida d'època. Hi havia un grup de teatre de la colònia Güell, els de la colònia Güell que fan la Fira del Modernisme, anaven tots vestits d'època. Jo hi vaig anar també d'Hospitalet a dintre del tren, aquest dia vaig anar dintre del tren aquest. A mi sempre m'ha intrigat del tren del centenari de quin model van treure els cotxes. Perquè no són del Mataró, això ja No, està això claríssim. és un model d'algun dibuix. Jo, per mi, Jo he vist dibuixos tinc la teoria de que el van treure del Madrid-Aranjuez. Ah, Per poder dir que era el tren del centenari, que servia Que també servia per al- allà. Però no ho tinc gens clar, no, eh? no, és que això d'aquest... Perquè es van fer a Macossa, si no m'equivoco. Això ho van fer Aquí a a la Barcelona. Maquinista, sí. Sí, sí. No, la locomotora la la van fer la a Maquinista. Maquinista. I els vagons I a els la cotxes Macossa, a Macossa. a material i Que construcció. jo va. sàpiga, eh? Sí. El de la maquinista és segur i el dels cotxes jo diria que són de Macossa. El que no sé és d'on van treure el model, perquè el que és segur, segur, Jo segur, diria que és és un que el model molt model no era inventat. dels cotxes de Mataró. Igual que aquest tampoc és dels d'Aranjuez. Perquè els cotxes de Mataró que hem vist els Sí. del Molins de Rei, Sí. encara eren més, el que deia la premsa de l'època, eren molt més austers i senzills. Sí. L'Aranjuez era molt senzill, i aquest de Martorell també era molt senzill, ja ho has vist. I no era aquest model com una Sí, no diligència. sé d'on te tenia va aquest treure el model. model. El Mataró original inclús hi havia de quarta classe que no portaven... Això, Sí, això diu. sí. Sí. I jo diria que I els de aquests... tercera, no, cap em sembla que portava vidres. No sé si els de primera o segona, però els de tercera segur que no. I els de quarta eren el que dius tu, eren vagons pràcticament. Bueno, això és el moment de la inauguració de la placa. Hi ha les autoritats i El alguns 2004. convidats. Aquesta és la meva mare. Era. I aquest és el pas a nivell de la carrer Cot de Vilardaga, que va ser el causant de tot el soterrament. Per culpa d'aquest pas a nivell s'ha fet el soterrament. Aquest pas a nivell era un pas a nivell que originalment donava pas a la muntanya. Era el camí de Mas Lluí. Ja ho veus que és un camí, mira que és de terra, és molt petit, molt estret,
quan va venir a partir dels 60 el boom immobiliari, es va convertir, va començar a urbanitzar tota aquella part i això era un pas. I com que els ajuntaments mai tenen en compte quan hi ha un tren de si urbanitzen per dalt, primer fer els passos per poder passar, ells mai faran un pont ni faran res, és com si no hi fos el tren. Sempre pensen que el trauran i aquest pas a nivell, tal com està així... Ara sí que la llei obliga a les urbanitzacions a solucionar els problemes de mobilitat que genera el fet de que hi hagi una infraestructura com una autopista o un ferrocarril. Per tot i així, l'Estat i encara segueix pagant soterraments, que és impresentable. Aquest ministre nou diu que no paga més. No, ho van dient fa molts anys que sento la cançoneta aquest és el de Valladolid, aquest és el de Valladolid, que no... I aquí teniu la gran joia de la corona, això serà l'estació de Sant Feliu. Maca, no? Mira. És com... Això serà la baixada... Serà singular. Això serà la baixada a les andanes des de dalt al vestíbul, al segon vestíbul, perquè hi ha un segon vestíbul, hi ha vestíbul al carrer, segon vestíbul a baix amb les taquilles i tercer pis a les vies del tren. I això sí, una foto de l'estació antiga perquè, clar, I això serà era un edifici maco. Aquesta és la primera foto, però he posat aquesta perquè és la primera que va posar Adif, quan va portar el projecte, és la que a la propaganda va posar aquesta foto. I si mires bé la foto, això és l'espai de la memòria. Aquestes fotos veus allà, i aquí, a les baixades de l'escala, serà l'espai famós de la memòria que volen fer, que serà unes fotos de l'estació. Però aquesta estació no és de Sant Feliu. Aquesta l'heu vist abans. Això és Hospitalet. Què dius? Es van equivocar, van posar a la presentació de l'estació, van posar la foto de l'Hospitalet. Passa que després ho vaig dir jo, ho vaig posar de seguida allà... Tens raó, les finestres no tenen arcs. No tenen arcs, hi ha un moll aquí de càrrega, aquests vagons, que ja l'heu vist abans, és aquella que us he ensenyat abans d'Hospitalet. I aleshores, llavors aquest dia, jo de seguida ho vaig escriure, dic, s'han equivocat, almenys que posin l'estació de Sant Feliu en el... I llavors les següents fotografies ja van sortir amb la de Sant Feliu, però va sortir. La DIF és... Si hi ha temps, després us n'explicaré una que realment... Bueno, això ja és l'última... Ara ja acabem amb Sant Feliu, ja no explico més història perquè ja hem parlat prou, bastant estona. Suposo que m'he fet una mica pesat, però tant que portem molta estona, no? Jo he trobat interessant, eh? Ja sí? Ja s'ha acabat. No, que vaig a continuar, Sap greu que no estigueu més. Llavors, això ja és l'última època de l'estació. Aquí ja s'anava a enderrocar, ja sabia que s'havia d'enderrocar. Aleshores, una nit, ens vam llevar al matí i vam anar, hi havia un 1854 pintat a l'estació. I a la banda contrària hi havia un altre 1854 pintat a la banda de l'andana, un altre 1854. El dia següent, els de neteja de Renfe ja ho van borrar tot, van desaparèixer. Però al cap de 2 dies tornen a aparèixer el 1854 posat. I ja no van tocar més, ja es va quedar fins al final. I aquest 1854 era el símbol de l'any de l'estació, la inauguració, i quan es van... Això feia mal. Feia molt de mal a molta gent. I després se va continuar fent bastant de mal a molta gent, i estan molt enfadats, i els volien a tots, ens voldrien a molts a la presó, d'enfadats que estan. Aquí aquestes lletres, ningú mai va saber qui ho va fer. Això era pocs dies abans que tanquessin, això era 2 setmanes abans de tancar l'estació. Una nit havien de fer l'Ajuntament, el dia que van tancar l'estació ni va fer res, i llavors, per exemple, el dia que... Això és el dia... És molt dolenta la foto perquè he fet una captura d'un vídeo que vaig fer i m'ha sortit, no tenia cap foto maca, però és per il·lustrar només. Això és 3:15 de la nit, l'últim tren que surt de Sant Feliu, direcció Barcelona. I estàvem els de sempre, els que hem estat protegint l'estació, els que hem estat en l'estació. Aquest noi és el... Potser ha vingut alguna vegada per aquí demanant, fa uns anys, perquè ha anat a tot arreu demanant apoyos. Era el Jaume Soler, que era el que portava la plataforma Sabem l'Estació, que el van enredar com un xinès, i ara ja ha desaparegut del mapa, ja ha hagut d'haver tot aquest jaleo. Ja no fa res perquè el van enganyar a l'Ajuntament com un xinès, perquè li van dir que l'estació ja la van donar per perduda. I llavors li van prometre que quan es fes l'obra, llavors farien una rèplica en un altre lloc, en el mateix lloc no, perquè no es podia, perquè hi havia la via sota, però farien una rèplica igual a un altre lloc. I ell va quedar convençut que feien una rèplica. I quan és el dia,
l'Ajuntament, com que van fer uns projectes, un concurs de projectes per a l'urbanització de sobre de l'estació, com volia el poble que quedés, van haver 3 projectes. I van fer, pregunta, quin projecte vols de dalt? El Rambla Major, el no sé què, el Son Montà, 3 projectes diferents que tots es diferenciaven que un feia més blocs de pisos que l'altre. Però tot eren arbrets i floretes, tots eren el mateix. I fan aquesta pregunta, has de deixar una altra, i per sorpresa l'Ajuntament posa una segona pregunta. Vols que fem una rèplica de l'estació en un altre lloc de l'actual, però això ens costarà 830.000 euros? O prefereixes que fem un espai de memòria a l'estació nova, que això valdrà 30.000 euros, amb els materials que podem preservar de l'antiga, i això valdrà 30.000 euros? Evidentment. I això va fer l'enredada que li van fer amb ell, perquè amb ell li van prometre, i a partir d'aquí ell es va retirar. És el viejo truco de la ment. Li van dir que faria una rèplica, però no la van fer. No, però llavors ho pregunten al Fes poble. la llei que ja I fareu el esclar, reglament. Sí. va votar un 16% de la població, molt poca gent, un 16%, i No et pensis, encara. Un 16. Per lo que són els un referèndums 16%. I llavors, 16% una encara és. quarta part, 1.200, 1.300 van votar, jo no vaig votar, perquè no ho veia lògic, no es havia de votar, 1.200, 1.300 persones van votar de fer la rèplica i 3.000 i pico van votar de fer l'espai de memòria. Ara, per fer l'espai de la memòria, quan han enderrocat l'estació, quan l'han enderrocat, el que han fet ha sigut preservar moltes coses de l'estació. S'han guardat totes les bigues de fusta i els espiralls de la ventilació, aquells rodons amb foradets, 12 espiralls d'aquells. Això és tot el que s'ha guardat per fer l'espai de la memòria. No sé quin espai de memòria faran, perquè la veritat no tenen res per fer espai de memòria. I les fotos. No, i què faràs amb una viga de fusta? Llavors, això és molt més llarg, després ara si veiem alguna cosa més. Bueno, aquí us ensenyo això. Això us ho he comentat al principi. Això és el que us he comentat de com era l'estació originalment per fora. Veieu la decoració que tenia? La cornisa, molt més maca que la que queda, encara era molt més gran. Tota veus, és tot un esmaltat, és com un estucat, tota la cornisa. I tot això amb els colors que tenia imitant l'obra vista, els maons, però en diferents tons, però pintat a mà. Pintats a mà i després al foc, fets amb estucat al foc. I això, dies enrere, vaig anar a visitar una casa del Domènec i Montaner, a la casa Thomas, està al carrer Mallorca, per allà a la zona del carrer Mallorca, no recordo ara qui vam anar, que era l'antiga impremta de postals Thomas, era l'antiga impremta, i ara és una tenda de mobles de luxe, però el deixen visitar. I hi ha la porta d'entrar, que entrava a la casa dels Thomas, i la porta que entrava al taller i la porta que entrava al taller, la paret estava estucada amb una cosa igual que això, però en comptes d'imitar totxos, maons, imitava imitava flors. No sé si l'he posat, però no. Bueno, ha caigut aquesta. Ha caigut. Ha caigut la foto més maca de la història. Aquí, en aquesta paret, és on hi havia aquesta tros d'això que jo vaig dir que s'hi podien preservar i van dir que no van contestar. Jo faig una pregunta a l'Ajuntament. Li faig una carta i escric, no a l'Ajuntament, a DIF, Oficina d'Informació de DIF, que ho porta l'Ajuntament, a més, l'administra l'Ajuntament. Van junts amb tot. M'agradaria que em poguessin dir, sisplau, la llista d'objectes i de coses que s'han preservat de l'estació. Segon, m'agradaria saber si tenen previst preservar aquest estucat al foc que es troba a dintre de l'estació, que jo ja vaig comentar el dia que vam fer la moció a l'Ajuntament. També m'agradaria saber si han fet alguna prospecció cap al terra, si han pogut arribar al primitiu terra de l'estació, perquè, segons la premsa de l'època, quan van inaugurar, deien que aquestes estacions tenien molta riquesa arquitectònica interior. Per exemple, la premsa deia que a Hospitalet, van dir, a Hospitalet ya han colocado, deia la premsa, ya están colocados las otomanas de terciopelo carmesí. Això vol dir que la sala d'espera tenia otomanes de terciopelo carmesí, que són sofàs d'aquests sense raspaller, sense raspaller. Ja estan col·locades les otomanes de terciopelo. Però jo dic, potser com hauria de ser el terra
del primitiu, perquè a l'estació va anar creixent d'alçada. Jo, estant present jo veient-ho, l'he vist créixer tres cops al terra. Jo he vist les rajoles primeres, unes vermelles, he vist un terrasso i he vist el terrasso del tercer, que hi ha ara últimament. Jo n'he vist 3, però a sota de tot encara hi havia l'original, el més antic. Bueno, doncs això devia quedar. No, però clar, cada cop que si recordes la barbassada que estan fent... I amb això, allò li pregunto, tot això li pregunto si han preservat això. I si em poden dir que aquí baix, aquí hi ha un forat a terra, que jo ja l'havia vist, que és com una gruta, si han mirat d'investigar què és allò, perquè ens agradaria per documentar què és allò que hi ha a sota de l'estació, que jo vaig anar. Jo estava, el dia que ja estava enderrocada, ja no hi havia les parets, vaig anar a la casa de davant a fer un vídeo, a gravar un vídeo per YouTube i a fer unes fotos de com estava enderrocada l'estació, i vaig veure aquesta peça, que jo ja l'havia vist, quan vam fer les obres del 93, vaig veure que la paret feia com una forma així d'aquestes de reforç, i allà hi era un forat, es veu. Vaig veure des de la terrassa un forat. I vaig anar cap allà i dic amb un palet, dic, escolta, em podríeu deixar passar a mirar aquell forat que estàveu mirant abans? Claro, aquí no se puede entrar, esto es la obra. Ja ens havien fotut fora de dintre, ja estaven tots al carrer, i potser no sé si em coneixia a mi o no sé què, em va dir, no se puede entrar, porque esto ya el encargado no está, no, aquí no se puede entrar, esto es otra obra. Dic, ¿me puedes hacer un favor? ¿Puedes ir allí, mirar lo que hay y me lo describes? Y entonces va anar y va a venir. Digo, sí, es como una especie, está muy oscuro, es como un techo de bóveda, de ladrillo, que hace así bóveda, y tiene como 1 metro de altura. El agujero. Dic, pot ser una càmera d'aire per aïllar de I ara resulta que l'humitat del terra. ara tinc una cosina que treballa a l'empresa d'enginyeria que fa això. Diu, l'altre dia estàvem parlant d'un pou sec. Dic que no fos aquest forat. Perquè igual l'estació originalment no tenia clavegueram. Si tenia lavabos a dins... I llavors igual tenia un lloc, allò era el forat d'accés al pou mort. Sí, pot ser. I ella dic, ja li vaig dir a ella, escolta una mica més i si treus alguna cosa d'això per dir una mica més perquè m'ho he xivatat una mica d'això que deien allà a l'empresa. I això ja és el final de l'estació, s'ha acabat tota l'estació. Si hagués sigut un sòtano, segurament els plànols hagués aparegut. Sí, però els plànols de l'època... I després de l'edifici, d'haver fet ja l'edifici, fer un sòtano és una obra complicada. Jo també un altre nois deia, perquè a Sant Feliu hi ha un grup que són la gent, el grup de les mines d'aigua, perquè Sant Feliu està ple de mines d'aigua per sota. Tota Catalunya està. I aquests els estan estudiant. I aquell dia vaig dir, mira, hi ha allò allà, podria ser que com que esteu buscant el tema de l'aigua, aviam si allà també hi ha alguna cosa d'això. També vam pensar que aquí dalt hi ha un carrer que havia sigut com una mica de torrent, que no hi hagués aquest carrer per evitar inundacions a les vies o alguna cosa, i l'estació estava davant, que no hi hagués com un petit pont de sortida d'aigües cap a fora del carrer. Però ho veig molt difícil. Jo vaig sentir, la meva cosina va sentir això del pou aquest, dic, això és això. Això era l'accés en aquesta mena de pou mort. I això és el que... Bueno, doncs així l'estació acaba la seva història. Una història que ara ja no és això, però jo explicar-vos una mica perquè us expliqueu de primera mà la història de com ha anat la protecció aquesta de l'estació, de com va començar tota la història de protegir l'estació i que hi ha molta gent imputada, hi ha gent imputada, hi ha gent que estan en judicis i poden passar, no sabem què passarà. Però quina és l'acusació? Per usurpació d'edifici, per ocupació. Perquè va venir l'ocupació. Però esclar, és que si l'ocupació no era ocupació, va ser protecció. Això comença la nit que es tanca l'estació, vaig conèixer un noi i vam estar moltes hores parlant allà, molta estona, parlant amb aquell noi, molta estona, de l'estació, d'això. Jo no sé, que aquest noi es veu que tenia un bloquer d'Instagram i tenia un canal d'Instagram que es deia Soterrament Efemèrides. I portava ja, des que va començar el soterrament, informant amb el seu canal d'Instagram de totes les obres que anaven fent i explicant tècnicament el que anaven fent i tal. El seguien com a Sant Feliu com unes 3.000 persones tenia de seguidors. Aquest canal d'Instagram tenia entre 2.500 i 3.000 seguidors. Perquè la gent es pensava molts que era de l'Ajuntament. Altres pensaven que era de tothom, perquè informava de les obres, posava plànols, posava coses, i ningú el coneixia, sabia que hi havia això, i es pensaven que era
Soterrament efemèrides, que era l'Ajuntament, que era algú que donava explicacions. I no, era ell, que és un noi. Normalment se li parla en femení perquè és de sexe no binari, diu, ell diu, ja parlem masculí perquè és un noi, veig un noi quan estic amb ell. I llavors ell va, aquell dia va estar parlant tota la nit, molta estona, fins a quarts d'una, amb l'altre, amb el Jaume Soler, que portava el... I vam estar parlant tot el tema de l'estació, la llàstima aquesta i tal i qual, i no sé què. I bueno, ja ens vam despedir, no ens vam... No sabia, ni sabia això del soterrament efemèrides. Però pots saber-ho després que era ell. La gent pensava que era oficial allò, perquè clar, és enginyer. Era enginyer industrial, molt ficat en el món del ferrocarril. Tenia molt sabidoria, molt d'estudi de tema d'instal·lacions ferroviàries, de tot el tema del ferrocarril, molt aficionat al tren, no aficionat al tren com a nosaltres d'aficionats, sinó en plan expert, saps? En plan enginyer. Saps? I llavors, esclar, un dia em va cridar, em va dir, és que m'agradaria fer una cosa, és que hauríem de... Jo tinc previst fer això que va fer. Tu em podies ajudar? I li vaig dir, no. I li vaig dir, això és molt fort per mi i no, la veritat, no. Gràcies, no ho vaig fer. I un dia, en aquest canal de soterrament efemèrides, un dilluns, el dia de Sant Joan, el dia següent de diumenge, doncs el dilluns al matí a les 7, surt ell dient, hola, sóc l'Andrea i estic a l'estació vivint. Dic, això és casa vostra, quan vulgueu podeu venir per aquí, estic protegint l'estació perquè no l'enderroquin. Quan vulgueu podeu passar per aquí, podeu venir, això és casa vostra, va dir. El dia següent ja va venir el Tot es mou de TV3, el dimarts. Ja va venir el programa de Tot es mou, va anar molta gent a veure-ho, clar, estava el programa, va fer un directe des de l'estació, va fer molt gran allò. Tothom es va posar, Ajuntament... Ui, quants enemics es i a TV3, tota la gent i tal, tota la gent. I llavors a partir d'aquest moment va quedar com... Va anar venint molta gent. I molta gent s'hi va anar com secundant això. Inclús es va fer un dia que vaig anar a parlar i que vell, hi havia molta gent, dic, vam fer una conferència, vaig explicar la història de l'estació, com he fet ara aquí una mica, perquè el dia va ser només de Sant Feliu sol, vaig començar a fer una mica d'explicar l'estació, la gent molt contenta, molt bé, molta gent, ànims, canalla, gent jove, gent gran, de tot arreu de Sant Feliu, molta gent a veure què passava, a veure l'estació per dintre, tot això, molta gent, molta. Dic, si han d'imputar tots els que han anat a dintre de l'estació, tenen feina a buscar-los a tots els que han anat allà. I llavors, clar, a partir d'aquest moment van començar a fer coses. El primer, abans d'ocupar-la, ara no es pot dir ocupar perquè quan hi ha el judici hem de dir a l'acte reivindicatiu o a l'acció reivindicativa de protecció de l'estació. Vam primer fer, abans d'ocupar, ja havia fet 20 dies abans una denúncia al jutjat de perquè anaven il·legalment a derrocar l'estació. Com que no arribava la resolució del jutge i l'estació ja estaven treballant per dintre, trencant per dintre, és quan ell va decidir aquell dia ficar-se dintre. Perquè llavors va arribar la resolució denegant, dient que no tenia cap procés això, que no calia, que no es podia protegir. El jutge va tenir en el seu acte com uns arguments igual que els de l'Ajuntament, igual que els de DIF. Semblava que estava muntat tot, que jo sempre he tingut bastant lligament de l'Ajuntament. Jo quan els comunicats de DIF estan redactats per l'Ajuntament. I llavors, què va passar? Que es comença a dir, doncs hem de fer una cosa. Vam reunir i vam dir, no, ara farem legalment una moció a l'Ajuntament, al ple del mes de juliol, exposant a l'Ajuntament com ho poden fer per guardar-la i que intentin parlar amb Adif per preservar-la. Vam anar a l'Ajuntament, vam fer una moció, vam presentar-ho, jo vaig parlar de la part històrica, l'enginyer va parlar de la part d'enginyeria i un arquitecte va explicar el projecte de com es podia salvar l'estació fent unes obres, un arquitecte. I ens van votar a l'equip de govern i l'equip de govern, tot sencer, no, majoria, no. L'equip de govern anterior, que era Iniciativa, els Comuns i Esquerra Republicana, es van abstenir, que també estaven a l'anterior, i només van votar a favor el PP, 2 regidores del PP i un regidor de Vox.
ens van votar. Per fer la punyeta, Però la no del perquè PP, creguessin amb el que els havien explicat. menys la del PP, no la A la del... contrària. Sí. I llavors, aleshores, Que va trist, sortir que trist, així. Ens van votar que no. I els altres es van abstenir per mala consciència. Per mala consciència. Per mala consciència. I llavors va acabar així. I llavors, a partir d'aquí, doncs, es va fer res. Anar fent coses i actes, i he parlat molt a col·legis, amb els nanos, a l'arxiu, he fet conferències, he fet coses, però no hi ha a l'estació. En general, anar conscienciant a la gent i explicant, i molta gent. I llavors, el dia que es van... fins que no arribés un acte de desnonament, doncs, i un dia, Adif, per la banda, abans de fer el judici, per la via administrativa, Adif va fer el desallotjament. Va ser el mes de gener, després de Reis. Quan va passar Reis, un dia al matí arriben els d'Adif, sota els seus vigilants i tot, i comencen a trencar les portes i entrar dintre amb una ordre d'entrar. I llavors la demanda, en quins perjudicis es basa? La demanda és només per... Ha d'haver-hi una part perjudicada, no? La demanda, sí, Adif diu que és ocupació del seu local. És una ocupació, és una simple ocupació. Però hi ha por que no hi hagi, faci una segona... A veure, si fos una ocupació d'un recinte ferroviari amb servei, sí que podria tenir problemes. Sí. Perquè podrien al·legar, mira-lo de l'aeroport, no? Mira fins on podrien arribar a al·legar, no? Vull dir que provocat vés a saber què. Sí. Però si és un edifici que l'han d'enderrocar, és que prèviament l'han dedicat que no és necessari per l'explotació ferroviària. Llavors, no entenc quin és el perjudici. A veure, sí que podria entendre quin podria ser el perjudici. Que ha retrasat l'obra i això ha tingut un impacte econòmic. Aquí. Va, això no ho diuen. Però si no ho diuen, a la denúncia que li han fet amb ell no hi és això, no hi ha això. Llavors què passa? Que el judici, aquest d'ocupació, era aquest dijous. Va ser abans d'ahir. I és el que s'ha cancel·lat, s'ha suspès per traslladar més tard perquè no es va presentar un procurador. Hi ha una carta, hi ha un document de la Generalitat on la Generalitat sí que diu que insta a l'Ajuntament a que el protegeixi. La Generalitat li diu a l'Ajuntament que el protegeixi perquè està dintre del catàleg d'edificis de Catalunya, del catàleg d'edificis històrics de Catalunya. Però falta el de l'Ajuntament, que és qui té l'última paraula. Però hi ha una carta, i aquesta també la tenim, de la Generalitat instant a l'Ajuntament a la seva protecció. El triplicaré. Molt satisfactori. Merci.